La cooperativa agrícola de Vila-seca ja té el seu oli nou acabat de sortir del molí. Desenes de veïns del municipi i visitants van desafiar el fred i el vent per tastar aquest or líquid amb un esmorzar a base de pa, llonganissa i cansalada, tot plegat, regat amb un bon vi local a la plaça de Sant Antoni. Amb aquesta iniciativa, any rere any, es vol donar a conèixer aquest oli elaborat amb olives collides al mateix municipi i que compta amb una qualitat excepcional. Una fira per posar en valor l'oli vilasecà i, per extensió, el producte de proximitat. Que la gent vagi més que res de cara als visitants, que vagin veient que el producte que realment es posa al mercat per part de les cooperatives és un producte que moltes vegades no té res que comparar amb altres productes i d'altres olis que surten als supermercats, que nosaltres no critiquem que puguin ser bons, però que no tenen la categoria d'un verge extra com surten de les cooperatives. Això ho tenim claríssim.